Ja estem a les festes del Roser. Per qui no ho sap, els orígens d'aquesta festa són vitivinícoles. Antigament, a Martorell era un poble on tot era vinya, i per tant hi havia tota una indústria vitivinícola molt potent, tenint en compte que també teníem estació, i aquesta estació ens afavoria el transport de vi fet a Martorell a Barcelona. Es podrà gaudir d'una sèrie d'actes culturals i també d'actuacions pels més petits. Enguany, en la Damaris Gelabert, música i compositora de Barcelona molt esperada per tothom. La festa també comptarà en un punt àlgid, la 9ª edició del Vimart. Una trobada de persones que es dediquen a la gastronomia de Martorell amb cellers que venen de diferents denominacions d'orígens. Enguany és Terra Alta, cada any convidava una denominació d'origen diferent. Llavors hi ha cellers, que són cellers, normalment són cellers petits però que fan produccions petites però molt acurades, i amb una venda d'etiquets tens dret a menjar 3 plats i 3 copes de vi. Llavors això agrada molt perquè cada any anem fent-ho més gran, cada any se'ns queda petit l'espai, però també creiem que l'espai és un espai molt xulo perquè està en el casc antic, en la plaça de l'església, per tant tot lliga bastant. Els orígens de la festivitat es remunten al primer cap de setmana de l'octubre, però es va haver d'allargar considerablement per la demanda d'actes que es fan. La festa és el 5-6 d'octubre. El que passa és que com que des de fa uns anys s'ha volgut incrementar cada cop més amb tastos de vins i tothom, les diferents entitats també s'hi han volgut agafar i dir, escolta, podríem fer un tast relacionat, per exemple, amb la Fundació Francesc Pujols. Doncs molt bé, però esclar, tenim els dies que tenim, per tant hem hagut d'allargar pel darrere i hem començat aquest cap de setmana, i aquesta setmana hi ha totes unes actuacions, hi ha l'Espai Bombolles, a la Nau 2 de Can Olivers, hi ha diferents tastos de vins, clar, tampoc els podem fer tots el mateix dia, si no acabaríem malament, per tant els hem d'anar fent graduals, i de fet el cap de setmana és el primer cap de setmana d'octubre, a la Festa del Roser, però sí que la setmana abans ja comença amb activitats i actuacions. La Damaris Gelabert, tallers, Marc Ribas com a pregoner, fires, trobades. És molt important que no t'ho perdis, perquè... Que s'ho passaran molt bé. La veritat és que sobretot el dissabte a la nit amb el Vimart, que després hi ha una actuació musical al costat, al pàrquing del Vapor, per tant és una nit que estàs al carrer, que fa bon temps, i que tothom que ve de fora a Martorell i ve al Vimart, de fet, estan encantats de la vida. I ja ho sabeu, fins al 6 d'octubre a Martorell estem de festa.